peña, esa peña. Bueno, bienvenidos otro día más al diario de Pocholo. Hoy tenemos un super programa, ¿no? Lo siguiente. Bueno, ¿y tú quién? Jo és que això no m'ho puc creure. Pues toma, aguanta la mochila. Bueno, esta noche tenemos a un invitado que le han roto el corazón. Se llama el Surey a secas. Bon vespre. És que la meva lota, la civil, d'ençà que l'han fet Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, surt per tot. I clar, no mos veiem i mos en distanciem molt. Pues vaya movida, ¿no? Sí. ¿Y tú qué piensas? Jo és que això no m'ho puc creure. Bueno, pues Surey, para que veas que soy un tío guay, tengo una sorpresa para ti. Ah, sí? ¡Que pase la Sibila! A ver, Sevilla, ¿a ti qué te pasa con tu novio? Bé... És que, clar, una no està acostumada a la fama i, clar, en tant de compromisos... Però, civil, jo t'enyor. I tu ja no me bufes com abans. ¡Que pase María del Mar Bonet! Jo és que això no m'ho puc creure. Què volen aquesta gent que toca de matinades que estic escanyat? I tu què fas aquí, escanyada ta mare? Tu me vols arruïnar la vida, que me volen convertir en un rap! Però un rap no és un peix. Jo és que això no m'ho puc creure. Jo és que he vingut perquè estic enamorada de Surey. Ahora sí que la hemos liado. Silencio, un segundo. Que dicen que tenemos que subir la audiencia. Así que, ala, a darse de hostia. Jo és que això no m'ho puc creure. Pues toma, por pesar. Venga, esa peña. Escolta. Nos vemos la semana que viene. Venga, eso es.